anunciar per una part la celebració d'un pleno extraordinari que es farà el proper dilluns. En el punt de l'ordre del dia era el tema de portar a plenari, que és en el lloc on es té que decidir, la consulta popular sobre les fetges de moros i cristians. I davant d'esta notícia, pues, volíem fer una sèrie de consideracions i en esta roda de premsa per a que pugueu vosaltres preguntar qualsevol tipus de pregunta sobre el procés i fer una reflexió anterior sobre, per una part, diríem una justificació de per què esta consulta popular sobre les festes de Sant Jordi i primerament el que m'agradaria dir és que com a argumentari sobre en algunes opinions que sí que s'han mostrat de que este tema seria un tema per solventar mitjançant el diàleg, jo crec que el diàleg ha sigut la bandera que ha portat en este tema el govern municipal, ha estat, està i estarà en la filosofia del govern municipal el diàleg, entre altres coses perquè la competència de decidir les festes de moros i cristians es van donar compte l'any passat, després de 30 anys de democràcia, que era competència plenària quan sempre s'havia fet, no sabem si per decret o per junta de govern, però mai s'havia trasladat al Saló de Plens un debat que era obligatori trasladar-lo. A partir d'ahir, el diàleg, com dia antes, seguirà estant, ha estat, perquè nosaltres ja vam plantejar fa un any una sèrie d'opcions tant a les entitats empresarials i socials d'esta ciutat com a l'Associació de Sant Jordi, està, perquè nosaltres creiem que el diàleg, com vos dia, continuarà estant present en totes les decisions que prenguem, però sobretot perquè nosaltres que creiem que a ningú li té que fer por que el diàleg siga una de les bases per a prendre una decisió, sobretot perquè damunt és una decisió que afecta a tots els alcoians. Això, respecte a quan volem solventar el tema del diàleg, anem a seguir solventant-lo. Sobre el tema econòmic, que s'ha parlat molt també estos dies, sobre el tema econòmic, voldria fer una sèrie de consideracions. La consulta popular es farà en recursos, bàsicament, de l'Ajuntament. Tant el tema del personal que estarà en les taules com del personal que puga fer les faenes que solen fer en qualsevol procés electoral es faran recursos propis i sobretot que no es llevarà ni un sol euro a ninguna partida ni de serveis socials, ni de promoció econòmica, ni de turisme, ni de ningú altre tipus. Si n'hi haguera alguna despesa que isquera extraordinària seria assumida per festes. I jo crec que així el que hem de fer també una reflexió és si algú pensa que és car escoltar els alcoians en una consulta com aquestes. Des del govern municipal considerem que no és car escoltar els alcoians, sobretot no és car perquè hem calculat que pot estar al voltant dels 4-5.000 euros el preu de tot el desplegament que es puga fer, que vendria a ser el que es gastava el Partit Popular en la barra del dia de l'entrada farà 2 anys. El 50% d'aquesta quantitat és el que destinarem nosaltres a sentir els alcoians i alcoianes que pensen de les festes de moros i cristians. Per tant, avui el que es demostra en esta roda de premsa o en esta convocatòria que anem a fer d'un ple extraordinari és que el PP, quan va afirmar que això era il·legal en la seva roda de premsa o quan va afirmar que era una metedura de pata, crec que es va dir, pues tornava una vegada més a no saber de lo que estava parlant, perquè com avui demostrem així, es pot fer una consulta popular, es pot fer el dia 25 de maig, es pot fer amb posterioritat, que és el que encara no sabem. De fet, si algú vol consultar-ho després, l'Ajuntament de Torrelodones, que és on hem estat consultant diverses coses, i així tinc l'expedient, té autoritzat una consulta popular per al tema de les festes seues locals per al dia 25 de maig d'enguany. A partir d'ací, contestar-li o dir-li al Partit Popular que és tan senzill i tan democràtic com escoltar a la gent, que és legal i que es pot fer i que, de fet, este govern té tota la voluntat per a fer eixa consulta. Hi ha altres poblacions que en este procés, en estos dies, tenen sol·licitat tipus de consultes populars.
Jo mai parlaré de referèndum, estic parlant de consulta popular. Santa Coloma de Farners en va fer, Castro Urdiales, Galaroza, Pinós en la província d'Alacant han sol·licitat també fer en el seu dia consultes populars. A partir d'ací també voldria agrair la prudència que ha tingut el bloc Compromís en tota aquesta situació, sobretot perquè han esperat a les explicacions del govern per a manifestar-se per a manifestar o per a donar, per a dir la seva opinió, però jo crec que estic segur de que Compromís recolzarà aquesta proposta perquè bueno, un partit que està demanant la màxima participació ciutadana, com està fent el plenari darrere de plenari en el tema del Consell Social o en el tema del Consell Econòmic i Social, crec que serà sensible a que els ja participen en un procés com aquest. O sense anar més lluny, en les pròpies primàries que estan o que van a fer bloc Compromís, on volen escoltar el ciutadà, qui és el seu candidat, imaginem que també tindran ganes d'escoltar què pensa la gent d'Alcoi en un tema tan sensible com este. A partir d'ací, comentar-vos que la decisió no és vinculant, la decisió, el resultat de la consulta popular no és vinculant, però jo crec que ens donarà a tots molts datos del que pensa la gent d'Alcoi en el tema de les festes de morts i cristians. I a partir d'ahir serà, com és la seva obligació, el plenari de l'Ajuntament d'Alcoi el que decidisca les festes de morts i cristians quan es fan. Però jo crec que està bé escoltar els alcoians i tindre més dades per a prendre aquest tipus de decisions. Jo crec que és tan senzill com diantes i tan democràtic com escoltar els alcoians per a prendre una decisió que ens afecta a tots i que, bueno, és una de les decisions jo crec que més que es pot parlar avui per avui en el carrer. A partir d'ací, el procés com evolucionarà? Depenent del resultat del plenari extraordinari, on s'aprova o no s'aprova la proposta que té que ser per majoria absoluta, passaria a l'expedient iniciat per part de la regidoria de festes, es trasladaria ja en l'acord plenari i en la certificació de la secretària de l'acord plenari a la subdelegació de govern, que seria qui enviaria al Consell de Ministres, després dels tràmits pertinents, la pregunta i la voluntat d'aquest Ajuntament de fer aquesta consulta popular. A partir d'ahir, no puc dir-vos, perquè ningú pot dir-vos, quins són els plaços que van a produir-se en aquest procés. És un procés administratiu, en alguns llocs farragós, però també ha sigut farragós perquè ha vingut precedit per un altre tipus de negociacions, però en el cas nostre, si des del Saló de Plenos ja hi ha una voluntat, es traslladarà a la subdelegació de govern i d'ahir al Consell de Ministres. Una volta torna la contestació del Consell de Ministres, en el cas de que arribarem a temps, després de complir tots els tràmits legals que s'han de complir, de publicacions, etc etc, es faria el 25 de maig, fer-lo coincidir en les eleccions europees. En el cas de que no arribem a temps, i que el govern municipal no tinga temps material per a organitzar i per a complir en unes mínimes condicions tot el que seria el procés, perquè nosaltres també després volem fer públic el que nosaltres diríem el cens, que serà el padró municipal. A partir d'ahir, bueno, pues, poden donar-se dues coses, que arribem per al dia 25, jo no soc gens optimista en que puguem arribar al dia 25, però també podria ser que els tràmits foren tot el més possible i arribarem a aquesta fecha. En cas de que no poguera ser el dia 25, una volta ens arribi l'autorització del Consell de Ministres, decidiríem en quina fecha fem la consulta popular. A partir d'ahir, qüestions més tècniques. El que organitza la consulta és l'Ajuntament d'Alcoi. No n'hi ha ninguna altra administració més que l'Ajuntament, que serà la que marcarà la normativa i la fórmula, horaris, espais, etc etc, és l'Ajuntament el que té la potestat per fer-ho. Les condicions dels llocs, en el cas de que no sigui el dia 25, horaris, personal, ho posarà l'Ajuntament tant en un cas com en un altre, però en el dia 25 utilitzaríem espais al voltant dels col·legis electorals. I comentar-vos que avui per avui tenim, salvo que hi hagi canvis en aquestes eleccions o en la documentació que ens envien, 23 col·legis electorals i nosaltres estem pensant fer al voltant d'entre 40 i 50 taules electorals. Utilitzaríem els mateixos col·legis, amb l'avantatge que ens dona que la gent ja sap on vota, on està votant habitualment, i una volta arribi al seu col·legi ja li dirien en quina taula votarà.
Però el que es parlava també antes, i vull fer ressò d'aquestes qüestions, el material que s'utilitzarà per a les papeletes serà tot de producció de l'Ajuntament, en el Departament de Reprografia que tenim en aquest Ajuntament i que treballa magníficament. El tema del personal que estigui en cada taula, nosaltres estem valorant quina és, però la primera idea que tenim seria de fer un funcionari per taula que li doni, un funcionari municipal per taula que li doni la garantia del procés i algun tipus de voluntari que acompanyi aquest funcionari municipal per a fer partícipes també a la ciutadania d'aquest procés. A partir d'ahí el material de les urnes, cabines, etc. serà el mateix que utilitzem sempre i aquest és més o menys l'organigrama de la cita de la consulta popular. Nosaltres, l'encapçalament de la pregunta és quina opció tria vostè per a la celebració de les festes de Moros i Cristians en honor a Sant Jordi? Opció A, que seria, si voleu després vos faig una còpia per tindre, perquè jo crec que la pregunta és suficientment important com per a que tots la redactem com toca, perquè a voltes podem, jo per lo menys preferís tindre-ho ben escrit, no sé encara que es peguem alguna esbarà. Opció A, quina opció tria vostè per a la celebració de les festes de Moros i Cristians en honor a Sant Jordi? Opció A, els dies 22, 23 i 24 d'abril, llevat de les excepcions de Setmana Santa que s'apliquen actualment. I opció B, traslladar les festes al cap de setmana més adequat i proper possible al 23 d'abril. Està clar que nosaltres un dels dubtes que teníem sobre aquest tema és la gent que viu fora i que es veu afectada per la decisió aquesta, que està clar, com has fet una teva pregunta. Però clar, també hem plantejat que per a triar l'alcalde d'Alcoi aquestes persones no voten. Entonces, és difícil poder conjugar les dos interessos. Un, el de l'Ajuntament, en què quan més Alcoi es participen, però també donar-li a aquesta consulta una legalitat lo suficientment semblant a lo que és un procés normal d'eleccions, perquè aquestes persones en un referèndum d'altre àmbit, en un referèndum o en un altre procés electoral, tampoc podrien participar. El que sí que és cert és que estem treballant també en habilitar el vot per correu. Ara farem totes les composicions de dir, i entonces n'hi hauran dos festius locals. Clar, nosaltres ahir ara sabrem què vol cada un dels alcoians. Una, primer sabrem si aquest tema li importa o no li importa. Després sabrem si aquest tema n'hi ha gent que preferís mantenir les festes com estan ara o hi ha gent que vol un canvi en les festes. I jo crec que això m'ho aprofitarà el govern municipal, uno, els partits de l'oposició que conformem el plenari, un altre. Però jo crec que a les pròpies institucions que estan involucrats en aquest tipus de decisions, a saber què pensa la gent. Jo no sé quin resultat tindrà aquesta consulta popular. Jo no ho sé. Entonces jo crec que per saber-ho, hi ha que fer-ho, i a partir dels datos que tinguem, es prendran les decisions que creguem oportunes, perquè aquestes decisions no van a prendre's en el que isca d'esta consulta. Van a prendre's en una base molt important de lo que isca d'esta consulta, però seran els grups polítics d'este govern, d'este consistori, els que al final decidiran. Podria ser una decisió A o B en un 90% a favor d'una o de l'altra i després els grups polítics d'este ajuntament decidir una cosa distinta? Podria donar-se el cas, però jo crec que els grups polítics després faran una lectura de tots aquests datos. La societat d'aquest poble farà una lectura de tots aquests datos en moltes variables, perquè serà el número de votants que vota una cosa. Jo crec que això ens donarà tots molt més sentit després de les argumentacions per defendre una cosa o defendre una altra.